Estàs provant, provant? Aleshores, la teva mare era d'aquí? Sí. I el teu pare? No sé qui és el meu pare. La mama no m'ho va dir mai. I ella es va morir fa uns anys. Tard o d'hora ja hauràs de parlar. Tu no t'hi posis, Bakari? Vinga, va, som-hi. Sobretot no et posis nerviós, eh? Que aquesta gent s'ensuma en la por. Ai. Ja vinc, ja vinc. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Joan Massip, moltes gràcies, per deixar-nos fer-li unes preguntes. De res, dona. Que no veus que havia de vindre igual que aquest any hi ha molts conills? Aquestes peres són d'agricultura ecològica, oi? Integrada. Se'n diu de producció integrada. A més, estan boníssimes i compleixen totes les normatives que volen els súpers europeus. Escolta, aquests dies, si us quedeu aquí a la casa rural, ja podeu vigilar amb aquest de l'Enric. Per? Que no veieu que s'ho pren molt a pit, això de l'ecologia? Pensa que recicla la seva pròpia merda en un cubo de compost. Sobretot no us presenteu a casa amb unes llaunes de cervesa a veure si us escanyarà. Núria. Joan, volia saber quina relació tenia amb el Joaquim Pare Arnau. Bé, a veure, som del poble, ells ens coneixem tots, les famílies són amigues de tota la vida. Ell sí que era una mica més gran, però ens coneixem tots. Diria que tenien bona relació. Sí. Bueno, a veure, no sé, tampoc érem íntims, però sí. Ha rebut invitació vostè per l'homenatge de diumenge? I tant, guaita-te-la. Tot i no tenir una relació gaire estreta. Si ho tinc ben entès, vostès discutien sovint per un tema d'una propietat, oi? Mira, jo tinc les escriptures de totes les terres que treballo, d'acord? A més, ell s'ho va vendre tot quan se'n va anar a Barcelona amb una xiqueta d'aquí del poble. Tot i així, hi havia un tema que no acabava d'estar clar, precisament d'aquest bancal on som ara, oi? Cago en tot, si és que era un pesat. Que no ho veus, que cada vegada que em veia fer el mateix? Que si mon pare va marcar amb una pedra, no sé què, que si ton pare i mon pare van quedar... Vostès van discutir el dia que el Joaquim es va suïcidar? Ai, mareta. Núria. És que aquest any hi ha massa conills. Què deies, què, tu? Que potser insinues alguna cosa? No. Ah. Núria. Corre. Moltes gràcies pel seu temps, Joan? Ja estem. Ja? Corna. Però és que aquest any els conills em tenen fregit. Núria. Gràcies, de debò. Però no marxeu! Espereu-vos, que us ensenyo les escriptures! No miris enrere, Núria. No marxeu! Què fas preguntant aquestes coses? Que volies que em fotés un tret allà mateix o què? Mira què he trobat. Hòstia!